Sí, bueno, setmana més, no? Que hem de continuar guanyant, no? Va ser una victòria molt petita, una setmana molt complicada, però bueno, ara estem ja preparant el partit de diumenge, que per mi és un partit complicat, és l'últim però no em refio de res i hem d'intentar doncs, competir bé el Rabadà i tornar a guanyar, que és el que hem de fer cada setmana. Has vist la plantilla d'una altra manera? Com l'has vist al llarg d'aquesta setmana després dels nervis i de la tensió acumulada de l'anterior? Sí que és veritat que després del diumenge no va ser un dia molt dur per tots, no? I molta tensió, doncs bueno, al principi de setmana una miqueta més relaxats, no? Però ja et dic, això torna a tornar el diumenge, no? Que sabem que per on estem i a la zona que estem de classificació hem de guanyar, com sigui, a un rival que està a la zona baixa i hem de una altra vegada ficar la gent a tope, perquè és un partit molt important. S'us presenta un mes de març que a priori teniu 3 partits, a part de la Grama, els que teniu a casa contra Vilafranca i Rapitenca, però després 2 desplaçaments complicats a Palamós i també a la Muntanyesa. Pot ser que és un mes de març clau en les aspiracions d'aquest Terrassa? Sí, penso que sí, no? A veure, ara ja només queden 12 partits, o molts, però bueno, són partits ja directes, a casa tenim equips de la zona baixa que juguen molt, ara penso que estem, bueno, sempre les lligues la segona volta són molt complicades, no? Els equips, una juguen molt, com està la Lliga aquest any, hi ha 10 equips o no que poden arribar al playoff, hi ha 10 que lluiten per no baixar, serà molt complicat, no? I veure els resultats de les últimes setmanes, no? No hi ha res fàcil, hem d'anar partit a partit, això es diu sempre, però és la veritat, no? Intentar el diumenge guanyar i retallar distàncies i ficant-se molt a prop, i bueno, ja et dic, fora sí que hi ha partits, veritat, que Palamós, Muntanyesa, però bueno, són partits que són bons de jugar, que sabem el que juguem molt i ja et dic, seran partits també molt atractius, però abans hem de guanyar diumenge a Gramenet, després a Vilafranca, hem de sumar punts, que tenim un hàndicap una miqueta de punts, i intentarem el diumenge, doncs, ja et dic, sumar 3 punts més, que es donaria molta vida i un pas endavant. Clar, tothom el dona per mort, evidentment en 10 punts pràcticament està condemnat al descens de categoria, però són segurament els més perillosos per vosaltres? Sí, és un equip que baixarà segur, perquè porta 10 punts, és impossible que faci 31 punts o 33 punts a la segona volta, però bueno, pot donar un susto, no, als altres. No? La primera volta va guanyar el camp del Cornellà, va guanyar el camp del Gavà, bueno, són camps que són punts que igual el Cornellà després li fa falta, no? Són partits que a mi no m'agraden gens pel tema de que són complicats, que el rival apreta, que són difícils i hem de lluitar-lo molt, no? Si pensem que sense anar al 200% guanyem, el futbol avui dia, l'equip que corre, i ells corren molt, no hi ha res fàcil, no? El que hem de fer és competir a tope i sortir amb les idees molt clares i des del minut 95 doncs, jugar al màxim nivell, no? Si volem guanyar, si no serà complicat. Creus tu que pot ser un partit trampa, evidentment? Sí. Bueno, és un partit, un mes de la Lliga, d'una igualtat tremenda. La Grama ha perdut molts partits, però a casa, els últims que recordo, jo vaig veure el dia de Palamós molt igualat, va perdre amb el Sant Feliu el 1993, 1-2, va perdre amb la Papola Foment 0-1 al 80 i pico. Ojo, que al futbol no hi ha partits fàcils, i més a tercera divisió, i hem de competir molt fort si volem guanyar, i és el que estic intentant transmetent tota la setmana, no? Mantenir aquesta tensió a la plantilla. T'hem vist ara, no t'hem vist mai allò concentrat a la plantilla, mig del camp, corregint. Hem vist que has de mantenir aquesta tensió a la plantilla perquè no hi hagi cap tipus de relaxació. Sí, home, ho fem més vegades, no? Que igual és molt tard, no? A 12 de la nit, no? Però sí, la idea és que l'equip mantingui la intensitat, que siguem agressius, no? Per jugar fora de casa, a part de jugar bé, hem de ser consistents, i si no ho som, costa més. I la idea és que els jugadors que tenim, que tenen molt de nivell, s'apliquin defensivament, treballin tots facin un esforç important, perquè això ens farà millorar. Si pensem que només jugant a tocar la pilota fem mal, sobretot fora de casa estem equivocats. Quin tipus de partit esperes? Pel que comentes del rival, que ja no s'hi juga res? Sí, un partit molt obert. He vist partits últimament de Gramenet i són partits que ells corren molt, són intensos, no tenen res a perdre, juguen de tu a tu. Són partits a vegades massa oberts, no? Intentarem controlar-lo, no? Estar ben col·locats, controlar la pilota, controlar el joc i bueno, et dic, intentar marcar el nostre ritme de joc, de control de partit i bueno, si marques d'hora, doncs molt millor, no? Daria molta avantatge. Àlex, pel Pere Segarra, potser més dubtes al mig del camp, qui col·loques en el lloc de... Entra Juli segurament, quasi segur, i bueno, pràcticament serà molt semblant al del diumenge passat, tot el més. Tot el que no sigui no guanyar a la Grama, et preocupa a tu? Pel que pugui passar. Ja sé que no d'allò, però amb tot el que... S'ha d'intentar, clar, no sabés de res, perdre a Santa Coloma després de l'esforç que es va fer el diumenge. Sí, sabem on estem i hem de jugar un partit de futbol, no és més, treballar tota la setmana, fer un bon partit, guanyar i no hi ha més.